I dins les files populars ultimen els darrers detalls pel Congrés que ha de triar nou president demà. L'actual cap de la formació Balears, José Ramón Bauzá, s'enfrontarà davant les urnes a Carlos Delgado Bala de Calvià. Malgrat que tots dos disposen de suports diferents dins el partit, les diferències entre els seus programes electorals són mínimes. Més de 19.000 afiliats al Partit Popular tindran l'oportunitat de triar demà, per primera vegada, el nou president de la formació. Damunt la taula, temes com la corrupció i la necessitat de canvis, en els quals coincideixen els dos candidats. La proposta que jo faig en els meus companys és de regeneració i sobretot de neteja absoluta. Aquí no és tolerable cap tipus de cas de corrupció i qui la fa l'ha de pagar. Las ganas de cambio en las bases son enormes y estamos convencidos de que va a haber una movilización total, puesto que la gente quiere cambios. En el tema lingüístic tampoc no hi ha gaires diferències. Això sí, Delgado critica la indefinició de Bauzá respecte a aquest tema. Que sigui de model lingüístic és que s'adaptin a la societat i per això el que proposa és l'ús en llibertat i en normalitat de les nostres modalitats amb el castellà. En el Congreso no, porque Rosa Estarás dijo que no. Y ahora, como viene el Congreso y Delgado vuelve a defender, sigue defendiendo la libre elección de lengua y es lo que pide la gente, ahora dice que sí otra vez a libre elección de lengua. Tots dos estan convençuts de tenir la majoria de suports dins el partit. Jo crec que integram en el màxim de set sensibilitats. Evidentment, pues segurament Goku pues, no se sentirà absolutament representat. En estos momentos se ha escenificado más que nunca que nuestra candidatura es la candidatura de las bases y la otra candidatura es la candidatura de la cúpula, de los varones y de los cargos. Està previst que l'actual president de la formació voti a primera hora del matí a Pòrtol, mentre que Delgado ho farà previsiblement